possiblement la més greu d'aquestes retallades socials serà la reforma del sistema públic de pensions, incrementant l'edat de jubilació i el període necessari de cotització. Això implicarà que aquells que ara són treballadors, i molt especialment els joves i les dones, tindrem pensions de jubilació cada vegada més baixes. Les pensions públiques representen un pilar fonamental del nostre sistema de drets socials i s'ha aconseguit gràcies a la lluita obrera sostinguda durant molts anys d'esforç i en condicions polítiques molt difícils. Fem una crida a fer sentir la nostra veu d'una forma clara i contundent a les mobilitzacions que es faran arreu del territori durant la jornada de mobilitzacions generals convocada per dijous 27 de gener. Aturem la retallada de pensions. Ja n'hi ha prou. Les nostres vides no són un negoci.